enguany tornem a viure un Nadal amb normalitat, amb l'alegria de poder ajuntar-nos de nou, de compartir i de celebrar aquestes dates tan assenyalades amb les persones que més estimam. El 2022 hem fet esforços per impulsar la recuperació del nostre municipi i per seguir destinant els recursos necessaris en els col·lectius més vulnerables, però també per donar les passes importants en la millora de Sant Antoni i del benestar dels nostres ciutadans. Som un municipi més sostenible, amb més plaques solars, més reciclatge i una xarxa d'aigua renovada que ha aconseguit reduir les fuites al 12%, una de les millors dades de Balears. El Departament d'Urbanisme és més efectiu. S'ha agilitzat la tramitació de llicències amb l'objectiu d'ajudar ciutadans a dur a terme els seus somnis i projectes. A les llicències per reformar establiments turístics també li han donat la màxima prioritat, ja que són imprescindibles i estratègiques per impulsar la transformació hotelera del nostre municipi i que comporta una pujada de categoria i un salt de qualitat de Sant Antoni com a destinació turística. Un Sant Antoni que té una nova imatge, gràcies a una promoció turística centrada en donar a conèixer i posar en valor el Sant Antoni més autèntic. Un Sant Antoni gastronòmic, cultural, amant de l'esport i la natura. Un Sant Antoni que rememora les seves arrels i realça les seves virtuts, convertint-se en un destí únic. També som un municipi proper i que mira per l'economia familiar, reduint els impostos i aplicant subvencions per rebaixar la càrrega fiscal que assumeixen els ciutadans. Un municipi que mira per la neteja i la seguretat dels veïns i visitants, destinant més recursos humans, materials i econòmics. És moment també de recordar que són dates en les que hem de mostrar el nostre esperit més solidari. Per això, en aquestes festes, també organitzem actes benèfics per col·laborar i ajudar entre tots a les persones que més ho necessiten i intentar que siguin dies especials per tots. Un any més us convido a venir a Sant Antoni, a participar de les nostres festes de Nadal. Unes festes que hem impulsat els darrers anys amb més llums, activitats i diversió, perquè es visquin amb més intensitat i amb el principal objectiu de fer poble i dinamitzar l'economia local. Trobareu un passeig de les Fonts màgic, convertit en un punt de trobada d'amics, veïns i familiars, amb un mercat de Nadal que ja és tot un referent a Silla, una zona infantil i molts espectacles, música en viu, jocs i personatges nadalencs que amenitzen aquests dies. Un Nadal de somni per viure amb emoció, tan grans com petits. Molt bones festes i feliç any nou.